Però el que no ha canviat és el que penso i el que són els meus principis. I com el que penso i el que són els meus principis no han canviat, l'actuació responsable com a govern poder no serà tan dialèctica, però sí que estarà basada en el mateix convenciment. I amb el mateix convenciment tinc més eines de les que tenia al carrer. A l'estar en govern em dona un accés a uns recursos tècnico-jurídics que volem que siguin garants del bé major. Torno a dir, tenim un Corser, que és una sentència que es va dictar el 2012, però no permetrem que es mogui ni un mil·límetre més enllà. Hi ha gent que està interessada, evidentment el promotor deu estar interessat de que la seva activitat no tingui límits. Hi ha administracions que estan actuant de manera responsable. Doncs no sé quin interès deu ser. Això és més complicat d'entendre perquè una administració que ha de vigilar que les lleis que ella mateixa aprova, com la llei de canvi climàtic 10-2019, es respectin. Llavors, en els seus posicionaments sembla que la llei és la que està vigent quan es va generar el dret, però l'activitat no ha començat. Llavors nosaltres ho tenim claríssim, si l'activitat no ha començat, la legislació a aplicar és la que estigui vigent quan es comença l'activitat, i és aquesta el quid de la qüestió, i és aquí on serem ferms i serem constants. Més enllà d'això, fer un pronunciament dialèctic o no, si tenim la mínima sospita de que pot ser una pedra a la sabata en tot el procediment que hi ha per davant, si tenim aquesta mínima sospita, i aquesta no la genero jo, aquesta mínima sospita ve pel criteri dels nostres tècnics, no serem imprudents. La imprudència és una capacitat que té qui no té responsabilitats. Nosaltres hem de ser prudents, però el convenciment és el que és. I jo tinc els meus fills aquí, he creat la meva família aquí, penso viure aquí tota la vida, i evidentment no és la mena d'activitat que a mi m'agrada pel meu municipi, però qui l'ha de protegir espero que la protegeixi, i jo espero contribuir a la mesura del possible.